Des de Arran Cardedeu van organitzar una xerrada per explicar en què consisteix la ILP presentada per l'Assemblea Groga. La xerrada, que tenia com a ponent Rosa Canyadell, exportaveu del Sindicat d'Ensenyament, tenia un triple objectiu: informar els assistents sobre la ILP, animar-los a firmar i a recollir signatures. Una ILP, Iniciativa Legislativa Popular, és un mecanisme de la ciutadania per fer propostes de llei que es discuteixin al Parlament. Per tal d'aconseguir que la proposta arribi al Parlament, calen com a mínim 50.000 signatures. La proposta que es fa des de l'Assemblea Groga és per una educació pública, laica, popular, democràtica, inclusiva, coeducadora i en català. Canyadell va opinar sobre la reforma 3+2, que pretén reduir els anys dels graus universitaris i potenciar els màsters. I creiem que aquesta nova mesura el que farà bàsicament és d'avaluar els tres anys i, a més, que tota aquella gent que té menys recursos no podrà accedir en els màsters per tenir els 5 anys i, per tant, tindrem una altra discriminació ja a sobre les que ja tenim, que és tot aquell alumnat que ja no pot ni tan sols entrar a la universitat. Per a més informació i conèixer els punts de signatura, podeu consultar la web ilpeducació.cat.